Bon vespre. L'objectiu de tot estudiant és trobar una bona feina en allò que li agrada, encara que això no sempre és possible, i menys en una època de crisi com la que estem passant. Però hi ha branques d'estudi que sempre acostumen a donar una sortida als alumnes, aquelles on s'ensenya un ofici o una professió de caire tècnic. Des de fa uns anys, els cicles formatius tenen molta demanda i una taxa d'inserció laboral de gairebé el 100%. Ho hem comprovat en un dels centres que els ofereixen a Gavà. El mercat laboral té actualment tota una sèrie de demandes a les quals tracten de respondre els centres educatius. La formació tècnica en diferents camps sembla ser des de fa uns anys l'opció més probable de trobar feina en acabar d'estudiar, i els cicles formatius de grau mitjà i superior tenen arreu molta demanda. A l'Acadèmia Núria de Gavà els ofereixen en diferents especialitats: electrotècnia, informàtica, administració, comerç i una especialitat en secretariat de direcció. Les tendències actuals pues, segueixen fonamentalment cap a lo que serien formacions d'un nivell més tècnics, i aquí dona resposta molt als cicles formatius de grau mitjà i grau superior. La resposta que estem donant actualment és que el volum dels nostres alumnes s'inserten al 100% en el mercat laboral, i això no és una dada anecdòtica per a una situació de crisi, sinó és una tendència que també s'està reflectint a molts països de la Unió Europea. Hi ha algunes especialitats més demandades per les empreses, però en general totes tenen molta sortida, fins i tot en èpoques de crisi. Els estudiants de la branca d'equips i instal·lacions, per exemple, poden acabar treballant en manteniment d'indústries o fer-se autònoms gràcies al carnet oficial que els donen en acabar la seva formació. Aquesta conté informació teòrica, però es basa sobretot en la pràctica. En principio les enseñamos a obtener, no como objetivo, pero uno de los objetivos es el carnet de instalador oficial. Y luego les enseñamos todo lo que es instalaciones interiores en viviendas, instalaciones industriales, instalaciones automatizadas, domótica sobre todo, programación de viviendas inteligentes, energía solar, todo lo que es relacionado con la vivienda. El repte dins aquesta especialitat és el d'animar també les noies a provar una professió amb molta sortida laboral. En totes les especialitats, però, hi ha bones opcions, fins i tot de quedar-se en una de les empreses on els estudiants fan les pràctiques obligatòries.